A les Illes, el 70% de les sucursals bancàries són de Bankia o CaixaBank. Santa Eugènia, on només aquests dos bancs hi tenen oficina, exemplifica la forta implantació de les dues entitats que ara negocien la seva fusió. No es una buena noticia para los consumidores. Lo que van a hacer es, indudablemente, es intentar aumentar los ratios de beneficio, recortando gastos, y esto va a suponer gente a la calle, cierre de oficinas y reducir los servicios. Guanyar economies d'escala implica en aquest cas una reducció d'oficines, implicarà també, sens dubte, una reducció d'ocupació, però també vull deixar clar que aquests processos de reestructuració també haguessin produït en fusió o sense com a conseqüència de la digitalització, un procés que la Covid també ha accelerat. Bankia, que va absorbir Sa Nostra, i CaixaBank, antigament la Caixa, acumulen el 50% del negoci a Balears. Sectors que passen dificultats tenen dues sortides, o guanyar volum o perdre volum. I en aquells cas en què es tracta de sectors que tenen capacitat d'estrangular una economia, com el sector financer, el sector energètic, el sector aeronàutic, doncs certament allò que es recomana és guanyar volum. Segons Consoval, les dues entitats tenen molts de clients que són gent gran i de situació econòmica més modesta. Si no hay competencia, si no hay servicio directo personalizado, pues esto indudablemente va a penalizar a, sobre todo a los que menos recursos tienen y a los que digitalmente están más huérfanos. Al carrer, els usuaris s'hi resignen. Supos que no m'influirà en res, m'entens? Però bueno, és el que hi ha. El dia ells decideixen i nosaltres ho veiem. Jo crec que tal vegada una unió entre Gran de Bilbao i el Banc de Santander, que es fes intern de Bankia, i deixar tranquil·la la Caixa, la CaixaBank, seria més, millor pel país. Que llamava un poc l'atenció el hecho este, perquè precisament una de les idees que tiene Uri González és incorporar Bankia al grup de BBVA.